hem de fer les coses bé. I fer les coses bé vol dir que aquesta transformació importantíssima que farà de Sant Antoni una referència a tota la ciutat, doncs no generi efectes que puguin ser indesitjats, no? com ara la gentrificació o com la pèrdua del que és el comerç tradicional del barri. I la millor manera de controlar que aquests efectes no desitjats no es produeixin és impulsar aquesta eina del pla d'usos, no? Un pla d'usos que pràcticament cobrirà tot el barri, 40 illes de l'Eixample, i que té com a objectiu, entre d'altres coses, la no proliferació indiscriminada d'activitats que no tenen a veure amb el que és el barri. O sigui, volem que Sant Antoni pugui gaudir del seu nou mercat, que Sant Antoni pugui gaudir de la superilla, però que continuï sent Sant Antoni.